Bona, Raül. Empat a 5. Primera part, on jo crec que tirem el partit. Ells venen amb moltes ganes de sortir del Pou, estan a un punt del descens. I nosaltres crec que no ens prenem la primera part com Déu mana. Segona part, crec que sí, que aquí sí que veient el que ens ha passat en la primera, reaccionem, comencem a jugar, no ens entren de totes les boles i jugant de 5 a falta de 5 minuts acabem empatant el partit. Bé, se'ns queda l'objectiu principal molt, molt lluny, però hem d'intentar guanyar tot el que queda i bé, i esperar a veure què passa.